Aquest dimecres, després de dos dies de forta tramuntana, s'ha pogut enlairar la gran carpa del Festival Internacional del Circ Elefant d'Or Ciutat de Figueres. Aquesta imponent estructura donarà cabuda a més de 2.200 espectadors per funció. Presenta una planta circular de 52 metres de diàmetre i una alçada màxima de 15 metres. Des de l'any passat, aquesta nova carpa permet una visibilitat total des de tots els seients perquè no hi ha columnes. Els treballs de muntatge avancen a bon ritme. El festival començarà el dijous 25 de febrer. S'hi podran veure 24 atraccions inèdites a Europa repartides en els dos espectacles, el vermell i el blau. Hi prendran part un total de 84 artistes de 13 països diferents. Durant els 5 dies del festival s'hi esperen uns 30.000 espectadors.